els mòbils, que sonen quan mentre esperem. I si us sembla ja, rebem aplaudint a la Coral Juvenil de Vinaròs.
gràcies per la seva assistència al concert de la Coral Juvenil. En esta ocasió contem en la col·laboració de Jordi Sans, professor de percussió de l'Escola de Música de Vinaròs Smubi, que ens ha acompanyat en aquest primer grup de 4 cançons antigues d'índole medieval i que ens ha vingut molt bé la seva col·laboració. Li cedeixo la paraula perquè ens vol una miqueta explicar quins instruments està tocant i en això us gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo l'únic que li volia dir, si vols dir alguna cosa, mira, si voleu, puc explicar un poc la història d'aquest instrument, que potser és el més desconegut per tots i totes, vosaltres. Dir-vos que aquest instrument és un pandero quadrat. No pas el coneixeu? Feu així en el cap? Sí? No? Bueno, és un pandero quadrat que és un instrument que apareixen gravats de les antigues civilitzacions sumèriques, que després en l'antic Egipte també se veia que se tocava com a un instrument ritual, sempre tocat per dones, curiosament, i és un instrument que arriba aquí a la península Ibèrica en època medieval, segurament en l'Alta Edat Mitjana, quan aquí encara vivien els musulmans, i que després, a partir de la Baixa Edat Mitjana, comença a popularitzar-se molt, és quan comença als capitels
de les columnes comença a aparèixer dones tocant aquest instrument i que avui en dia encara se conserva, encara se toca a molts de punts de la península ibèrica. I curiosament aquest instrument se tocava molt per Catalunya, però se pensava que el riu Ebre era com una barrera natural i que per baix del riu Ebre no se tocava. I la sorpresa va ser nostra al enterar-nos que aquí a Vinaròs hi havia una dona que encara recordava que la seva abuela li cantava cançons i li tocava este pandero per distraure-la quan sus pares la deixaven amb sa abuela. Nosaltres hem tingut la sort d'entrevistar aquesta dona i aquesta dona ens ha explicat, entre altres coses, que això se tocava per acompanyar les camaraes quan anaven a treballar a l'Anduia, un instrument com ara este, i no res, i me feia goig explicar-vos això, no sé, explicar-vos que això també en època del Renaixement, que és de lo que hem tocat ara la peça esta de Juan de Encina, era un instrument que també se tocava molt, estava molt popularitzat i fins i tot hi ha un gravat que apareix aquest instrument obert, sense el parxe, i si ara no tinguéssim este parxe aquí, veuríem que hi ha un filet amb un cascavell dins, que si el sentiu un poquet, i després també hi ha unes llauretes. Això és curiós, no se sap ben bé per què és, però a lo millor és el que realment li dona l'ànima a aquest instrument, tindre alguna coseta dins que sona i que ressona. No res més. Dir-vos també... Explica'm-nos el primer que has tocat. Bueno, això? Sí, el reloj. Este o l'altre? Este. Bueno, això és un instrument també molt antic, també apareix des de les antigues civilitzacions sumèriques, però és més corrent perquè aquí ha arribat, aquí ens ha arribat i tot el món ho coneixem. De fet, hi ha les camarades de Vinaròs hi ha uns versets que parlen de panderos i no sé què, que aquestes camarades eren més alegres. Se refereix al pandero quadrat, no és el que jo penso, però potser també pot referir-se a este, són panderos més corrents, no sé. I ara us tocaré el timbal, que diguéssim que el tabalet, que nosaltres avui en dia acompanyem a Dolçaina i el tabal, és un instrument molt modern, que ve de la guerra del francès, se popularitza, és un instrument militar. Però, jo què sé, per exemple, a la guerra de successió, quan Batista Basset va entrar dins de Dénia, que se conserva ahí també un gravat que és molt comú, apareixen una gent tocant tambors i són estos, no són tabalets xicotets, sinó que són estos tabals. I aquí a Vinaròs, el 1731, també apareix que els ministrers, per tant, ministrers ja era quasi quan s'acabaven els ministrers, per tant aquí a Vinaròs és molt probable que hi haguessin ministrers ja també des del Renaixement. Surt un pagament d'una corda, d'un timbal, d'un tambor, que segurament devia ser com este, de les cordes i de la pell. No res, anem a tocar. Gràcies.
Laudate Dominum omnes gentes, laudate Deum omnes populi. Laudate Dominum omnes gentes, laudate Deum omnes populi. Gràcies. Fem 5 minuts de descans.
Es Lebenswert, nur der kennt der Lebenswert. Es Lebenswert, nur der kennt der Lebenswert. Auf jedes Haus es singen, die kann nicht Gottes Namen. Sie finden wieder drinnen, im Herzen der Liebe brach. Es kennt Welt, nur der kennt der Lebensschmerz. Es kennt Welt, nur der kennt der Lebensschmerz. Auf jedes Haus singen, die kann nicht Gottes Namen. Sie finden wieder drinnen, im Herzen der Liebe brach. Es kennt Welt, nur der kennt der Lebensschmerz. Es kennt Welt, nur der kennt der Lebensschmerz.
sabias alto prego, es verde conmigo, me miras y me ruego, por ser tu respiro, entonces haz lo que quiero para ir contigo al mar, entonces haz lo que quiero para ir contigo al mar. Me sabe a miel, y para mí es poco un beso. Si me hablas sobre tu fortaleza de roca me retiene preso, tu fortaleza de roca me retiene preso. No quiero escapar de ti, no quiero vivir sin verte, porque sería un triste fin haber vivido y perderte. Déjame aquí como un perro, dame comida en tu mano, ponme ataduras de hierro y olvida que soy humano. Lléveme como una sombra, óyeme como un latido, pero deja que me esconda en tu pecho y que me duerma contigo, pero deja que me esconda en tu pecho y que me duerma contigo. Bueno, moltes gràcies per la seva assistència una altra vegada. Anem a fer un bis que el teníem una miqueta ja preparat, que ja sabies que faríem una més. I així acabem també tocant en Jordi per a tots vostès, Escàs d'Orfeu.